Som els Pirineus catalans més feréstecs i abruptes. Entrem en territori muntanyenc gegantí i de bellesa aclaparadora. Les pistes d'espot esquí funcionen des de fa ja 30 anys i són idònies per als esquiadors que fugen de la massificació i volen aprofitar la neu enmig d'una natura gairebé verge. Les pistes ofereixen 1.000 metres de desnivell enmig d'un paisatge esplèndid a les portes del Parc Nacional d'Aigüestortes i Estany de Sant Maurici. El poble d'Espot és una de les portes d'entrada al parc i l'últim lloc accessible en cotxe. Per accedir al parc s'ha de fer a peu o agafant un jeep taxi. Fins fa poc era una població allunyada de tot, però avui el turisme ha trencat l'aïllament. L'estany de Sant Maurici és una meravella, una joia natural que fascina el visitant. L'ermita, reconstruïda amb un estil modern, recorda la veneració que tradicionalment s'ha tingut a Sant Maurici en aquestes terres. El Parc d'Aigüestortes i Estany de Sant Maurici, creat l'any 1955, és l'únic parc nacional de Catalunya. Té més de 200 estanys, una vegetació i una fauna molt riques i un paisatge d'alta muntanya extraordinari, amb infinitat de cims. Cims com els cèlebres encantats. La llegenda explica que les dues agulles són dos caçadors que els van petrificar com a càstig per haver fugit de missa per ser els primers de caçar l'isard. Tot i l'alçària modesta, els encantats són una muntanya mítica per al món excursionista. Alguns llacs, com el de Sant Maurici, són al fons de les valls. D'altres, com aquest de Gerber, es troben a gran altura. El vell mig de circs glacials impressionants, formats durant l'era quaternària, fa centenars de milers d'anys. Aquesta és la zona de llacs més important dels Pirineus. Estiu i hivern, l'aigua és la gran protagonista. Sortim del parc i ens dirigim a la vall fosca per remuntar el riu Flamisell. En aquesta vall s'hi va construir l'any 1914 la primera central hidroelèctrica de l'estat espanyol, que va permetre començar a aprofitar l'enorme riquesa hídrica d'aquest territori pirinenc. Des del pantà de Sallenta, ascendirem 400 metres en vertical per arribar a l'estany Gento. Contemplar aquest estany, on s'arriba gràcies a un telefèric, permet fer-se la idea de la duresa de construir centrals hidroelèctriques en un terreny que és esquerp i que durant bona part de l'any té unes condicions climàtiques molt severes. A meitat del segle XX comença amb força l'aprofitament de l'aigua dels rius i llacs pirinencs per obtenir-ne energia hidroelèctrica. Paral·lelament a aquesta època, creix molt el nombre d'excursionistes que descobreixen aquests paratges i que en volen conquerir els cims. Les primeres ascensions estan documentades a partir de mitjan segle XIX, però durant molts anys només arriba aquí una petita minoria d'intrèpids. Les males comunicacions fan que arribar fins a la base de la muntanya per començar l'escalada ja sigui tot una aventura. Avui aquestes muntanyes imponents són a poques hores de la ciutat en cotxe i això les fa molt més pròximes. Tanmateix, els escarpats Besiberris, una cresta pirinenca mítica que supera els 3.000 metres, es mostren igual d'amenaçadors i atractius. A tocar, el pic de Comalaforno gairebé toca el cel. És el cim més alt del Parc Nacional. El
refugi de la Restanca, als peus del Mont Tardo, és un bon punt d'inici de la ruta anomenada Carros de Foc, que recorre aquesta regió muntanyenca enllaçant nou refugis. Aquesta travessa d'alta muntanya té un desnivell acumulat de més de 9.000 metres i un recorregut que supera els 55 quilòmetres. A un ritme moderat, els excursionistes completen la ruta en 9 jornades. Un dels reptes més espectaculars de l'alpinisme pirinenc és completar la ruta Carros de Foc en menys de 24 hores. Una proesa a l'abast de molt pocs elegits. Cada refugi és un punt de partida per dur a terme moltíssimes ascensions i travesses. Senderisme, escalada, esquí de muntanya... Les possibilitats són gairebé infinites. En aquest territori, l'Isar regna arran de terra. A prop dels núvols ho fa el Trencalòs, el rapinyaire més gran d'Europa. Però és hora de perdre altura i retornar a terrenys més plans. La vall d'avui guarda alguns dels tresors culturals i artístics més destacats dels Pirineus. Les esglésies escampades arreu de la vall són unes mostres d'art romànic dels segles XI i XII excel·lents i s'integren en el paisatge com si sempre n'haguessin format part. L'any 2000, la UNESCO va declarar aquest conjunt d'esglésies romàniques Patrimoni de la Humanitat. El romànic, les aigües termals, els paisatges encisadors i l'encant dels pobles petits de la vall d'avui atrauen cada any milers de visitants, però a l'hivern apareix un altre reclam, la neu. Recentment, aquesta petita vall pirinenca ha sabut convertir la neu en font de riquesa. L'estació de Buit a Ull Resort, inaugurada l'any 1990, s'ha convertit en un centre hivernal de gran prestigi. És l'estació més alta dels Pirineus. Els esquiadors més agosarats poden iniciar els descensos a 2.750 metres d'altura. Avui posem punt final als Pirineus catalans.